Hola, soc Tània Estapé, soc doctora en Psicologia i especialista en Psicologia Clínica i professora de la Universitat de Manresa als estudis de Fisioteràpia i Ciències de la Salut. Recomano el llibre de la Dolores Redondo, el llibre Esperant el diluvi, en el qual el protagonista és, òbviament, una persona amb un trastorn mental que comet actes delictius i el que ens aporta a nivell de salut mental és informació de com aquestes persones que des de fora, i és lògic, les jutgem com a criminals, perquè ho són, a l'entendre la seva vida interior, el seu patiment, les seves lògiques amb un cervell malalt i amb un aprenentatge des de la infància disfuncional, això fa que entenguis algunes conductes, que empatitzis amb aquesta persona, que això no vol dir compadir-la. És a dir, perquè a vegades quan dius això la gent et diu «oh, empatia amb una persona així». Empatitzar és que entens com aquella persona arriba a aquesta situació. I això ens passa als professionals de la salut mental, que parlant íntimament amb persones veiem lògiques, maneres de raonar, maneres de sentir que et fan entendre aquella conducta. Per tant, ens ajuda molt aquest tipus de personatges i aquest retrat tan a fons de les interioritats d'una persona. Aquest llibre i altres similars amb temàtiques com aquesta els podeu trobar a la xarxa de biblioteques de la província de Barcelona i us recomano que ho feu, que els busqueu, i també a les biblioteques de Manresa.